Els tests de personalitat. Alguns sembla que t'endevinin la sort i d'altres que t'estiguin estudiant el cervell. Diries que es pot mesurar la personalitat? Mireu, el tema no és cap ximpleria. En les ciències socials tenim un obstacle que anomenem error de mesura. Què significa això exactament? Mesurar l'alçada o el pes és bufar i fer ampolles. Són mesures directes, netes i clares. Però i quan parlem de la personalitat? Aquí la cosa ja es complica. Entrem en el terreny de les mesures indirectes. Com a científics hem d'analitzar dades i observar comportaments per trobar patrons que ens desvetllin què fa tic i què fa tac a la personalitat. I aquí és on entren al joc els qüestionaris o test, la nostra eina estrella. Són un conjunt de preguntes meticulosament dissenyades per capturar conductes específiques. En aquest vídeo t'ensenyarem a fer-los correctament perquè realment captin l'essència d'allò tan esmunyadís com pot ser la personalitat. Mesurar el pes amb una bàscula ben calibrada? El marge d'error és tan petit que gairebé ni es nota. Però i si volem mesurar quant d'extrovertida és una persona amb un qüestionari? Aquí la cosa es complica. L'error pot disparar-se si no hem afinat bé el qüestionari. Fem un cop d'ull a què volem dir amb error. Es tracta de la diferència entre el que és real i el que l'instrument mesura. Imagineu que la bàscula em diu que peso 82 quan realment peso 80. No estaria gens contenta, oi? I això amb els qüestionaris? Doncs similar. Tots tenim una puntuació real d'allò que volem mesurar i un bon instrument ha de captar aquest tret amb la màxima precisió possible. Anota aquests dos conceptes claus: escala de referència i rang de puntuacions. Per encertar mesurant personalitats, primer hem de fixar una escala de referència sòlida. Per a la personalitat, això es fa en puntuacions T. Aquestes puntuacions es caracteritzen per tenir una mitjana de 50. Per tant, les puntuacions al voltant de 50 seran puntuacions moderades. Les que siguin superiors a 50 tendran a ser puntuacions altes i les inferiors a 40 tendran a ser puntuacions baixes. Tècnicament, en aquest barem de puntuacions no hi ha un límit inferior ni superior, però és molt inusual trobar puntuacions inferiors a 20 o superiors a 80. Establint aquest rang, cada persona troba el seu espai. Els més extrovertits podrien estar jugant pels 70, mentre que els introvertits podrien rondar els 30. I un detall clau: alt o baix no són etiquetes de bo o dolent aquí, simplement mostren on brilles més. Potser l'extroversió t'ajuda a ser l'ànima de la festa, però en una biblioteca, per exemple, millor deixar brillar la introversió.